Aquesta setmana ha arrencat la temporada de llampugues i ho ha fet amb bon peu. A mi no manco d'un ritme de 1.200 quilos diaris, una mitja. I està bé. Les barques mallorquines ja han dut fins a la Llotja de Palma uns 3.600 quilos. Tot i això, preveuen que a finals de setembre se'n comercialitzin al voltant de 3 tones diàries. Ara bé, encara que es digui que ha de fer fred perquè siguin més bones, és igual durant tota la temporada. Dir, si llampuga, llampuga en aquest moment i d'aquí un mes. Perquè la gent ho pugui comprovar des de casa seva, el peix ha de fer un petit viatge. La llampuga passa directament des de la Llotja fins a peixateries i mercat com aquest, el mercat de l'Olivar, on fins ara s'ha venut tota cada dia. Els clients d'avui la poden comprar a un preu que va des de 10-80 euros al quilo fins a 11-90. Un preu que podria variar amb el temps. Més endavant ja serà més barata. Aquests primers dies han estat moltes les persones que n'han comprada. Jo l'enyorava. Que en té estàncies. I cadascú la cuina al seu gust. Sense salsita de tomate con pimientos. Rebossada amb filet, faré la planxa. Però bueno, hi ha moltes maneres més de fer-la. Se pot fer en el forn, se pot fer la planxa. Unes receptes que, si no hi ha imprevists, es podran repetir fins a final d'any.